Llagosta, insecte fastigós. Horror, malson, botxí i al·lucinant bogeria de la vida de Salvador Dalí. Dalí deia que el terror que li produïen les llagostes era un dels grans enigmes de la seva vida. El llibre Vida secreta dona pistes de l'origen d'aquesta por. Un matí havia agafat un peixet anomenat llimac. Només li sortia el caparronet de la meva mà. Me'l vaig apropar a la cara per mirar-me'l bé, però immediatament vaig llançar un xiscle de terror. «Acabo de veure la cara del llimac», vaig dir al meu pare. I era igual que la d'una llagosta. Des que vaig descobrir aquesta relació entre el peix i la llagosta es convertia en objecte d'horror per mi. Però el terror per la llagosta té també un contingut sexual, per la seva forma fàl·lica i la seva natura bisexual.